creiem que és l'hora del ferrocarril. Hem posat la primera pedra i ens va costar convèncer. Quan hi ha qui diu és que un tripartit és massa soroll, doncs mirin, si no hi hagués hagut un tripartit, en el Pacte Nacional d'Infraestructures, avui no estaria la planificació del ferrocarril, de la inversió en ferrocarril que hi ha, perquè Iniciativa Verds Esquerra Unida ho va posar com a condició. També és cert que des d'Iniciativa, quan alguns prioritzaven i parlaven només de l'AVE, nosaltres dèiem, centrin-se amb la inversió en ferrocarril convencional. Jo crec que el que és molt important és que la transferència de rodalies i la transferència de regionals el que ens permetrà és connectar horaris. Quin és l'objectiu? Que cap comarca amb més de 50.000 habitants es quedi sense estació ferroviària a menys d'un quilòmetre de la ciutat més poblada. I això el que representaria és que el 94% de la població catalana tindria accés al servei ferroviari. Però aquest pla és de 6 anys vista. I el que entenem és que amb 6 anys vista podem fer això. Estem parlant de quadriplicacions, sobretot, de duplicacions, d'alguna nova línia i de molt tren de proximitat. No és impossible, és factible, i només cal reorientar les prioritats. Que aquest país planifiqui trens i faci trens. No que planifiqui trens i acabi fent sempre autopistes. I és un pla que el ho reconec, té dosis d'ambició, però a la vegada és tan realista, en el sentit que és materialitzable i que és factible, que és viable econòmicament, que és una alternativa a curt i mig termini, que prioritza i millora les freqüències per reduir el temps de trajecte. És un pla que és nacional, no és només metropolità, i respon a les diferents realitats, a les noves realitats també metropolitanes, i a més respon a les necessitats de la majoria. I a més és un pla que és eficaç en la lluita contra el canvi climàtic, però també davant del repte energètic. A Iniciativa apostem per la mobilitat sostenible i a la comarca d'Osona passa claríssimament per una millora del tren, que fa molts anys que portem reclamant, que s'ha de traduir amb més freqüència de trens, que això serà més fàcil si es desdobla el tren fins a Vic, però alhora és necessari que complementàriament es faciliti que la gent es pugui moure en bicicleta, que pugui anar a peu amb seguretat, etc. Jo faig campanya per l'Herrera perquè Vic i Osona necessiten estar més connectats amb el país, necessiten millor connexió ferroviària amb Barcelona i millorar la nostra connectivitat amb la resta del país, perquè Vic necessita una universitat amb més estudiants que tinguin accés a més beques i un accés més equitatiu i més just per tots els estudiants. Jo faig campanya per Joan Herrera perquè és l'únic polític que garanteix unes polítiques d'esquerres de debò, per unes polítiques socials més justes, per una economia més sostenible, per una defensa de l'ecologia i del nostre medi ambient.